Excel·lentíssim senyor alcalde de Barcelona, autoritats professionals i acadèmiques, companys i companyes, familiars, amics i amigues tots. Bona nit a tothom. Després d'aquesta magnífica conferència d'en Pere Joan Cardona i de la també magnífica presentació que ens ha fet la doctora Campins, ara ens pertoca homenatjar a uns metges i metgesses que representen l'excel·lència. I ho farem en el marc incomparable d'un dels referents de la cultura catalana, com és aquest teatre, que ara compleix 150 anys d'història i que representa quelcom més que un escenari cultural, un espai, com deia la Montserrat Gené, molt vinculat també a la nostra professió i que ara també aprofito per reivindicar no només a la ciutadania, sinó als responsables polítics que davant de les amenaces externes, com feia doncs el doctor Cardona, davant d'aquestes amenaces externes que ofeguen i volen honrar tot allò que hem construït entre tots, la necessitat de protegir la cultura més que mai i tots aquells signes d'identitat del nostre país que, com també els àmbits de servei i d'atenció a les persones, estan sent amenaçades. Tot allò que ha configurat també un model de societat i de país. Anem a procedir doncs a l'acte de lliurament. Deixeu-me que us expliqui el perquè d'aquests premis. Els Premis de l'Excel·lència Professional foren instaurats el 2004 pel Col·legi de Metges de Barcelona, i cito textualment, per distingir aquells companys i companyes que exerceixen la professió des de l'honestedat, el compromís, l'altruisme, la integritat, la feina ben feta, l'excel·lència. No hi ha hagut cabuda mai en aquests 11 anys, ni ara tampoc, per les autopromocions ni les candidatures promulgades per altres companys o de caps de servei i molt menys de gestors o polítics. Els Premis d'Excel·lència Professional ho són en les 6 modalitats següents: Medicina d'Atenció Hospitalària, Medicina d'Atenció Primària, Medicina d'Altres Àmbits Assistencials, Recerca Biomèdica, Educació Mèdica, Humanitats, Cooperació i Gestió i, finalment, una modalitat diferenciada, la d'equips assistencials liderats per metges. Autoritats, estimats companys i companyes, amics i amigues, aquest és l'acte més important dels molts que organitza la nostra corporació professional. És un acte festiu, d'autoafirmació, de renovat compromís de la nostra professió amb els seus valors i que li són genuïnament propis. Aquests valors no són uns valors exclusius, però la nostra societat els veu a través nostre i espera de nosaltres, del nostre lideratge i autoritat, el seu conreu i enaltiment. L'excel·lència és la qualitat d'excel·lent, derivat del llatí excellens. Això és que sobresurt i en general s'aplica a allò que es considera òptim o superior. Una valoració que fa algú, en aquest cas uns jurats amb criteris ja esmentats, i que amb una voluntat col·legiada per desactivar o per destacar, perdó, l'activitat professional, l'acte d'avui no seria possible, donat que la dimensió encarnada en la corporació que conformen els metges col·legiats, compartint uns valors que li donen sentit i assumint unes normes, són els que el fan possible. La dimensió col·lectiva qualifica el reconeixement individual que anem a fer. Entre aquests valors destaca el que va justificar la creació del col·legi. Això és, en la conveniència de la societat de regular l'exercici professional de la medicina a les persones que, a més d'una titulació universitària, demostren la seva competència i assumeixen uns compromisos amb la comunitat. I com va dir un premiat de fa uns anys, aquesta funció es pot exercir simultàniament de dues maneres: evitant i controlant la incompetència i la contraposada, estimulant i promovent la competència i el compromís, o si més no, el seu reconeixement a través d'actes com aquest. La nostra professió és exigent, i ho sabeu prou, i ho és des de la formació de pregrau, ho és especialment en l'etapa de residència, però de fet no ho deixa de ser al llarg de tota la vida professional. I l'exigència neix d'un compromís amb les persones que en realitat mai s'acaba. I hauríem de recordar un cop més que la competència i l'excel·lència no han de ser ni són un fi en si mateix, sinó hi són les persones, els pacients i els malalts com a centre i objecte del nostre esforç. En aquest acte no anem a reconèixer
habilitats tècniques, ni estudis ni publicacions, ni tan sols un suposat pedigrí. Anem a premiar professionalisme basat en l'honestedat, el compromís, l'altruisme, la integritat, la feina ben feta. Premiem l'excel·lència entesa com una qualitat superior de les persones que les fa ser referent per la resta de companys i companyes i són un exemple a seguir pels que estan en formació. Excel·lència no és igual al que molts anomenen èxit, perquè els premiats els situaria suposadament per sobre dels altres. I ni ells ni nosaltres voldríem ni volem això. No és l'objecte d'aquest acte. Ben al contrari, els premiats en realitat són aquells que no només fan la seva feina ben feta, sinó que són mereixedors d'una condició especial perquè l'han fet i la fan d'una manera sobresortint, amb el màxim de potencial personal, més del que s'espera d'ells. El més genuí d'aquests premis és que no són concedits per autoritats polítiques, ni científiques, ni acadèmiques, ni socials, ni de gestió o mediàtiques. No hi ha hagut, ho he dit abans, lloc per l'autopromoció. No són premis que comportin cap guany econòmic ni material. Només són el reconeixement que la resta de col·legues fan a qui veuen i senten com a referents de tot allò tangible i intangible que té la nostra professió. Són 51 premiats i premiades i 4 equips assistencials, la majoria dels quals multidisciplinars, liderats per metges. Tots ells homes i dones de mons d'exercici diversos, que fan la seva feina en hospitals, a l'atenció primària, en el sector sociosanitari o en altres, que treballen al sector públic i també a través de companyies d'assegurances o mútues que fan activitat privada o que fan recerca o que treballen en educació biomèdica, que fan salut pública o que conreen l'humanisme científic, cultural i social. No us capi que dubte que queden molts metges i metgesses excel·lents no reconeguts i que potser no ho seran mai. Però també no ens ha de cabre cap dubte que el deure moral i ètic de perseguir i conrear aquests valors i aconseguir-ho és, de fet, el veritable reconeixement. I al fer aquest reconeixement estem manifestant quina mena de metge volem. I això té ara i per nosaltres una especial significació en un moment com l'actual, amb amenaces, pors i incerteses, internes i externes, reals totes elles, que situen en una crisi molt important la sanitat del nostre país. Aprofito que entre nosaltres hi ha l'alcalde de la capital de Catalunya i exconseller de Sanitat per manifestar amb preocupació, però també amb orgull, que si no fos pel capteniment i compromís ètic dels professionals sanitaris que tenim, la sanitat del nostre país estaria ben segur en fallida. És amb grans sacrificis individuals que la qualitat, malgrat estar amenaçada, s'ha pogut mantenir. I des d'aquí reivindico un reconeixement públic a la tasca de tots aquests professionals, no només metges. Però hi torno. Quina mena de metge volem? Doncs això, volem metges i metgesses que tractin malalts, no malalties, amb actitud crítica, comunicadors i empàtics, responsables individualment i socialment, que prenguin bones decisions pel malalt i pel sistema, líders del seu equip, professional competent, efectiu i segur, honrat amb qui es pugui confiar i compromès amb el malalt i amb l'organització. Volem metges i metgesses que visquin plenament i a temps complet els valors del professionalisme i que potser també haurien de recordar que no han d'abandonar el necessari temps de descans familiar i d'oci tan importants pel seu equilibri psicoemocional. Aquest ideari que comporta un elitisme no s'ha d'entendre com un privilegi, sinó com una conseqüència d'un nivell més gran d'exigència ètica professional i de servei, que és el millor antídot per la immobilitat generada per la incomprensió i obstruccionisme d'alguns responsables del sistema i per la insatisfacció i el perill d'una cultura de la queixa destructiva i sense esperança en la que alguns dels nostres s'han instal·lat. Estem vivint en un moment de crisi en el que ens toca gestionar incerteses, també les nostres, però davant el pessimisme cal reaccionar. Ens pertoca sortir de les lamentacions i assenyalar responsabilitats, també les nostres. Ara és l'hora de liderar. Liderar no és assenyalar només el que els altres volen sentir,
No és dir als nostres companys i a la societat allò que és políticament correcte. No és abrandar-nos en el fàcil discurs del populisme immobilista i complaent. Liderar comporta també autocrítica per millorar. Liderar ens obliga a marcar uns objectius assolibles i encomanar il·lusió i compromís per fer-los possibles. És dissenyar una estratègia que ens exigirà un nou esforç personal i col·lectiu per fer-los possibles. I, per tant, exigim als responsables polítics i als gestors que possibilitin els canvis que facin possibles i viables aquests lideratges. I, sobretot, el que necessitem és valors. Valors per liderar. Perquè aquestes transformacions precisen de lideratges sòlids. I sense aquests, això, i sense renunciar fonamentalment a les justes reivindicacions que plantegem, no podran ser possibles aquestes transformacions. I perquè això és el que espera la societat de tots nosaltres, és el que ens demanda amb els valors de sempre, però també amb valors nous, o potser no tan nous, valors com la capacitat d'adaptar-nos als nous canvis que els avenços, l'evidència o el coneixement científic ens aporten al treball en equip, els canvis sobre models organitzatius amb una major col·laboració entre centres i nivells assistencials, o la capacitat de fer recerca, d'innovar per millorar, i tot això fent-ho amb determinació i il·lusió. Permeteu-me la llibertat d'expressar, doncs, i acabo, que aquests premis són una necessitat col·lectiva d'autoafirmació, una demanda que necessitem satisfer a través dels valors i que personalitzem a través dels premiats. Uns valors que necessiten també ser reivindicats a nivell de país i poder interpel·lar els seus dirigents i també la societat en general, especialment en moments i circumstàncies de crisi com els actuals, per fer una aposta de futur i esperançadora per a una sanitat i una societat que també necessiten, i com mai, del millor de tots nosaltres. Vivim en uns temps difícils, però alhora apassionants, plens de nous reptes, també socials i polítics, com els que està vivint ara el nostre país, que vol decidir el seu futur amb llibertat. Fem-nos mereixedors i dignes d'aquesta responsabilitat. A tots els premiats i premiades, en nom de la Junta de Govern del Col·legi de Metges de Barcelona, us en dono les gràcies i us encoratjo a seguir sent els nostres referents. Moltes gràcies.